Els nombres decimals són fraccions en les que els denominadors són sempre potències de 10, 10, 100, 1000, i això farà que els repartiments no sempre acabin bé. Imaginem que volem repartir 5 unitats entre 4 persones. El primer que farem serà donar-ne una a cada un. Ens en queda una altra. Què farem amb aquesta altra? Doncs no la podem partir en quarts, l'hem de partir en potències de 10. Partim la unitat en 10 parts per la meitat. I ara de cada meitat en fem 5 parts iguals, que seran els dècims. Retallem. D'aquests dècims en donem 2 per cadascú. I ens en sobren 2. Aquests 2 també els hem de partir cadascun amb 10 parts iguals. Seran els centèsims. Cada dècim amb 10 parts, centèsims. I 10. I ara, d'aquests 20 centèsims que tenim, en deixarem 5. Per tant, el resultat de dividir 5 entre 4 ha estat 1 i 2 dècims i 5 centèsims, 1,25. I si volem repartir 4 unitats entre 3 persones, doncs el primer que farem serà donar-ne una per cada un, i la segona la partirem en 10 parts iguals, com abans, per la meitat, i ara 5 parts de cada meitat. I són els dècims. En podem tornar-ne 3 a cada un i ens queda un dècim per partir. Què hem de fer amb aquest dècim? Tornar-lo a partir, ara amb centèsims. 10 parts del dècim, ens en toquen 3 per cada un i ens queda una altra part. Què haurem de fer amb aquesta part? Tornar-la a partir, ara amb mil·lèsims. D'aquests 10 mil·lèsims en donarem 3 a cada un i ens en quedaran un per repartir. Segur que si ho feu a classe, els nens de seguida diran que aquest repartiment no s'acaba mai.